La alcaldesa de Barcelona, Ada Colau, s'ha reunit amb les empreses subministradores de serveis de la ciutat, Aigües de Barcelona, Endesa i Gas Natural, amb l'objectiu de treballar preventivament en l'erradicació de la pobresa energètica. Sobre la taula, el govern ha manifestat la necessitat que les companyies es corresponsabilitzin de la situació i participin en un fons de deute conjunt. Cal fer un fons conjunt amb les companyies perquè elles també assumeixin part de la responsabilitat. O sigui, estem parlant de companyies que han pujat molt les tarifes en els darrers anys, que declaren milers de milions d'euros de benefici i, per tant, com deia, en aquesta situació de famílies de vulnerabilitat cal que treballem en totes les polítiques des del punt de vista de la corresponsabilitat. No pot ser que només ho assumeixi l'administració pública. En la trobada s'ha acordat millorar la comunicació entre l'Ajuntament i les empreses subministradores a fi de detectar i resoldre tots els casos de pobresa energètica, així com posar al dia els protocols d'actuació. Hi haurà un grup de treball regular que treballarà per millorar la informació en les dues direccions, des de les companyies cap a l'administració i de l'administració cap a les companyies, però també per millorar la informació i la sensibilització cap a la població. En aquest sentit, l'Ajuntament treballarà perquè la població rebi la màxima informació possible en matèria d'ajuts, tarificació, rehabilitació energètica i nous usos per a l'estalvi energètic. A més, s'incrementaran els mecanismes de prevenció de la pobresa energètica en els barris més vulnerables, que pertanyen a Nou Barris, Sant Andreu, Sant Martí i Ciutat Vella.